Bé, el PSOE ho ha tornat a fer. Aquest dimarts el PSOE, cada cop costa més dir-li socialistes perquè està clar que no ho són, s'han aliat de nou amb el PP i Ciutadans per tombar la proposta de Unidos Podemos, En Comú Podem i En Marea contra l'Arsal, la Ley de Racionalización y Sostenibilidad de la Administración Local. L'Arsal, la llei Montoro, és aquella fatídica llei que el PSOE prometia que derogaria. Doncs de nou el PSOE torna a trair els seus votants i es plega als interessos del PP i de les multinacionals, com porten fent sobretot des de la modificació de l'article 135 i com va fer ahir mateix el Parlament Europeu aprovant el CETA. El CETA és l'acord econòmic i comercial de la Unió Europea amb el Canadà, que a la pràctica implica restringir la sobirania democràtica i el marge de maniobra de governs i parlaments, que beneficia les multinacionals, afavoreix la privatització dels serveis públics, de fet, igual que l'Arsal, al món local. L'Arsal, la llei Montoro, és una llei que imposa retallades a les competències municipals, que suposa una pèrdua de la sobirania municipal, que desempodera i recentralitza, que té una clara intenció de mercantilitzar els serveis públics, privatitzar-los, que dificulta enormement la remunicipalització. De fet, l'Arsal ja ha implicat una gran disminució en els serveis públics prestats per les administracions locals, serveis que s'han externalitzat, que s'han privatitzat i que s'han reduït o que fins i tot han desaparegut. Hi ha moltíssimes raons per derogar l'Arsal, per recuperar l'autonomia local, per evitar les privatitzacions, per recuperar les competències per les administracions més properes a la ciutadania, que són els ajuntaments, és a dir, per posar les persones al centre de la política. Des del municipalisme Podem hem donat suport a molts ajuntaments a la proposta de Unidos Podemos, En Comú Podem i En Marea contra l'Arsal. Hem presentat mocions de suports a molts ajuntaments i molts municipis han dit ja clarament que no a la llei Montoro. El municipalisme diu no a la llei Montoro perquè des de baix ho tenim clar, ho vivim i ho patim les conseqüències d'aquesta llei. El PSOE ha decidit seguir assimilant-se amb el PP i trair la seva ideologia i els seus votants, però nosaltres seguirem reivindicant els municipis com a espais de canvi i de resistència, de descentralització i apoderament de les persones, des de baix, des de tots els racons, des dels 948 municipis catalans. Seguim dient no a aquest nou atac a la nostra sobirania, no a la llei Montoro, no a aquest atac als nostres drets.